Aquest dilluns s'han posat en marxa a Balaguer les noves oficines del CP i el SOC situades al carrer Doctor Fleming, a l'edifici de l'antic mercat comercial. El nou equipament l'han visitat Rosa Maria Plan, directora de l'oficina de treball, i el PA en cap en funcions Jordi Ignasi Vidal. Pla ha destacat que les noves oficines compten amb més espai, més despatxos i sales per fer accions de formació i 16 llocs de treball, dels quals 4 pertanyen al CP i la resta al SOC. Doncs aquest canvi d'equipament suposa molt més espai per atendre la ciutadania, molt més espai pels treballadors i molta més comoditat. Disposarem de més despatxos i més sales per fer accions de formació. Després tenim 16 llocs de treball en total, dels quals 4 pertanyen al servei, al SEP, Servei d'Empleo Público Espanyol, i la resta són del Servei d'Ocupació de Catalunya. Per la seva banda, Jordi Ignasi Vidal ha qualificat l'obertura de les noves oficines com una molt bona notícia, perquè amb els nous espais, més amples i més còmodes, es podrà oferir un millor servei a la ciutadania, al mateix temps que també milloraran les condicions dels propis treballadors. És molt bona notícia perquè vol dir que s'aposta també pel territori per tenir uns espais de treball més amplis i més còmodes, i en aquest cas poder atendre millor la gent. Estan en espais més reduïts, ara és que és molt més modern, molt més lluminós, molt més ben organitzat, i això permetrà també donar més bon servei. No només les persones que hi treballen estaran en més bones condicions, sinó que a més es podrà donar més bon servei a la ciutadania, que això és el que importa. Les obres han estat finançades pel Ministeri de Treball i Economia Social dins del Pla Renove 2019. El govern de l'Estat és l'encarregat de finançar les obres de remodelació i adequació dels locals i les despeses derivades dels trasllats, mentre que la Generalitat és l'encarregada de la redacció dels projectes i de la licitació d'obres. Concretament, el finançament per a la nova oficina CP de Balaguer ha comptat amb una subvenció de 412.000 euros. Les noves dependències, situades fins fa 3 mesos al carrer Bellmunt, s'han traslladat al carrer Doctor Fleming i disposen de 472 metres quadrats, més del doble que fins ara.